La Mancomunitat de la Vall d'Altena rebrà per part de la Diputació 149.000 euros per poder realitzar millores a l'Institut de la Vall d'Altenes. El centre educatiu situat a Santa Eulàlia de Ronçana és el punt neuràlgic de la creació de la Mancomunitat. Aplega prop de 500 estudiants i ja fa molts anys que necessita reformes. El primer pas serà adequar les finestres per poder-lo fer energèticament més sostenible. Penseu que és un institut que es va fer ja fa molts anys, des de l'any 81 està la Mancomunitat, a partir d'aquí, en un moment donat, el que són les finestres ja són molt antigues en una part de l'edifici, això és el que es farà una actuació immediata i es substituirà amb aquests diners, una primera fase de 35.000 euros, i a partir d'aquí els 114.000 seran a partir del 2018, els quals farem les inversions que havíem marcat de substituir una part del sostre interior, bueno, una millora d'aules, fer una distribució millor del que són els banys, i una miqueta fer les actuacions que realment ens calen des de fa molt de temps en aquell institut. La inversió a la llarga repercutirà en el bé del Departament d'Ensenyament i és que actualment l'Institut es troba en un procés de traspàs de la Mancomunitat cap al Departament. La Mancomunitat de la Vall d'Altenes és, juntament amb un institut del Penedès, som els únics que tenim en nostra propietat un institut. A partir d'aquí, això és una anomalia que ve des de fa molt de temps, el Departament ara per fi ho ha entès i estem en aquest procés de traspàs de tot el que seria el professorat al Departament d'Ensenyament. I l'altre dia ens van donar la grata notícia de que no només som nosaltres, sinó que és a l'altre institut està en la mateixa situació, amb la qual cosa ja és important que el departament assumeixi aquest tipus de serveis. Dit això, el que és important és que tinguem en compte que l'edifici és de la Mancomunitat i que nosaltres hem de continuar complint amb les normatives i actuacions que hem de fer allà dins. Els diners s'han atorgat a través d'una mesa de concertació, una eina que fins ara només estava disponible pels municipis i no per les mancomunitats.